Bueno, bona tarda. Comencem la darrera de totes les taules rodones, no, d'aquesta tarda. És un plaer per mi també estar aquí també acompanyada, no? Exactament, estic acompanyada de dues experiències educatives, no? Per què no dir-ho, impressionants, no? Han estat les dues experiències que hem analitzat en el marc del projecte. La primera d'elles està representada per una professora, per una mare i per dos exalumnes, no? És l'escola de Mare de Déu de Montserrat, del barri de Terrassa. Com ja s'ha dit abans, és un... el barri de Montserrat és un barri, no, socioeconòmicament bastant vulnerable, on, bueno, una de les característiques, no, d'aquesta escola és precisament la gran implicació, no, que té tota la comunitat dintre de l'experiència educativa, no, tant familiars com diferents agents educatius, no, entren a l'escola i poden participar de tot el procés educatiu, no, dels seus fills i filles, dels alumnes, no, dels nens i de les nenes. Llavors, d'altra després, no, tenim aquí també l'experiència educativa de l'escola d'adults, en aquest cas, vale, de la Verne de Sant Martí. Està representada per una col·laboradora que també és persona participant, no, de l'escola, i per una també, no, professional, per una persona del dia a dia, que li diuen, no, que és també professora de l'escola, que, com veureu, jo crec que no m'allargaré més i deixaré que siguin elles mateixes les que expliquin una miqueta més l'experiència, no? Començarà ara mateix la Llibertat, no? La Llibertat Pérez, que és professora de l'Escola de Mare de Déu de Montserrat. Gràcies. Hola, bona tarda. Mireu, com ja us ha comentat la companya, el nostre centre es troba a Terrassa. Es troba en un barri perifèric que, com bé sabeu, tenen aquestes barreres que són invisibles, no? I que pertanyen una mica, no? Pertany a la zona més marginal de Terrassa. O així ens ho fan saber amb aquestes barreres que en tenim. Mireu, al nostre centre tenim famílies de diverses cultures. Arribem a tenir una diversitat aproximada de més del 90% de l'alumnat. I clar, com bé us he explicat, és un context socioeconòmic, cultural, que està en precarietat. I amb la manera que fem amb les comunitats d'aprenentatge, fem que totes aquestes famílies, tots els nens, tots els integrants de la nostra comunitat se sentin que estan completament integrats, que estan completament acollits. Us explicaré perquè no només és una millora de la convivència, sinó que té una millora en els resultats educatius. Us passarem ara una altra diapositiva, en la qual us explico molt ràpidament, perquè tinc poc de temps, en què hem millorat. Mireu, l'any 2001, vam fer un estudi en 5 anys, en 5 cursos escolars, en el qual l'any 2001, en les competències bàsiques, en comprensió lectora, com podeu observar, teníem un 17% de nens que estaven aprovats. Des que vam implementar aquestes actuacions educatives d'èxit, on tothom tenia cabuda, vam passar a tenir un 85%. A la mateixa hora, no penseu que el nivell d'immigració estava al nivell de diversitat en el mateix percentatge, no, no us equivoqueu, va passar d'un 12% a un 46%. És a dir, més diversitat no significa fracàs escolar, tot el contrari, més diversitat significa més enriquiment de tothom. I no obstant això, aquestes proves són de fa uns anys, però ara us ensenyarem unes altres proves que són més actuals, perquè veieu que encara està en vigència tota la millora dels resultats educatius. A l'any 2010-2011, en competències d'educació de la llengua anglesa, vam aconseguir un 100% en la comprensió oral. Passo ja a explicar-vos una mica, val? Passo així una miqueta ràpid, perquè m'agradaria explicar-vos les actuacions educatives d'èxit que nosaltres portem a l'escola. Us explicaré una miqueta amb més d'èmfasi el que són els grups interactius i les tertúlies literàries, però no obstant això, fem moltes altres coses, com és una extensió del temps d'aprenentatge mitjançant la biblioteca tutoritzada, o bé una integració de tota la comunitat amb les normes que portem a terme en la nostra escola, amb comissions mixtes de convivència,
convivència, portem a terme també formacions de familiars, tertúlies literàries també, però amb familiars. Fem un munt d'activitats que m'agradaria explicar-vos, però pel temps que disposem m'és totalment impossible. De totes maneres, passo a l'aspecte una mica més pedagògic, perquè després les companyes us explicaran una mica més les seves vivències, no? Des d'estar a l'interior, al cor de la nostra escola. Llavors, us explico els grups interactius. Com podeu veure a la fotografia, el perfil del voluntariat és molt divers i tot això fa que els nens tinguin moltíssims referents a l'aula. Els grups interactius, us explico en què consisteixen. Els grups interactius és una manera d'organitzar l'aula, val? I és el que millor convivència genera i, a més, el que millor resultats. Nosaltres a l'aula organitzem en 4 grups, que això sí, sempre, sempre, sempre han de ser heterogènics. Necessitem nens que siguin de diverses cultures, nens amb diferents capacitats, aquells nens que són molt espavilats amb les mates, amb aquells que tenen uns continguts lingüístics increïbles. Fem una barreja de tots els nens, val? Llavors, estructurem amb els 4 grups, fem 4 activitats diferents i tenim aproximadament per realitzar tots els grups interactius uns 90 minuts, per la qual surten unes activitats curtetes de 15-20 minuts. Ens agradaria fer grups interactius de totes les àrees, ens encantaria, però com que no disposem de tant voluntariat per poder-ho portar a terme, el que fem és prioritzar les àrees lingüístiques, com és el castellà, el català, l'anglès, així com les matemàtiques. Però si pels nens fos, faríem grups interactius fins i tot d'educació física, faríem de medi, de tot el que poguéssim, perquè ells són conscients de que quan fan grups més aprenen i més qualitat d'aprenentatge tenen. Llavors, amb els grups interactius, com us he explicat, són 4 grupets en el qual els nens van canviant de grup, però no només això, sinó que també van canviant de referent i van canviant d'activitat. Per tant, la persona adulta que està en aquell grup, aquell voluntari que està allí, no ha de fer una miniclasse. Aquesta persona el que fa és potenciar les interaccions entre els nens, és a dir, que s'estableixi un diàleg igualitari. Quan un nen és capaç d'explicar com ha realitzat aquell problema, es produeix un miracle, que li dic jo, que és un procés de metacognició. Aquell nen no només és capaç de saber fer la seva operació, sinó que té un aprenentatge totalment significatiu quan li explica al seu company. I a més, tot això està fomentat per les interaccions que creem amb els diferents referents. Cada adult pot aportar, o cada voluntari pot aportar, diferents experiències seves, diferents punts de vista, diferents maneres de tractar, diferents cultures. Per mi és, no ho puc expressar en paraules, no? És el més meravellós que m'ha passat en la meva carrera professional, conèixer aquestes actuacions educatives d'èxit. Bueno, com podeu observar, no només amb els grups, sinó amb les altres actuacions educatives d'èxit, aconseguim més aprenentatge, una millor convivència, una atenció més individualitzada, on aquell nen que és l'invisible, aquell nen que té pors, té vergonya, és capaç de ressortir el que hi porta dins, és capaç d'expressar-se, és un nen tan important com la resta, com aquell que és més dixaratxero, no? Tenen més motivació, poden estar treballant. Quan estan per la feina, no estan per estar per conflictes, no estan per barallar-se, estan per treballar, per aprendre. I ells són conscients d'això, ho repetiré moltes vegades, però perquè és de veritat, és màgic. Passem a la següent. Després tenim una altra actuació educativa d'èxit que portem a terme, són les tertúlies literàries. I com veieu aquí, molts nens diuen que no és el mateix llegir per un mateix, quan ells fan una lectura a casa, que llegir per compartir. És a dir, hem d'arribar a més profunditat amb els textos. Ja us explicarem com arribem, no?, a tenir aquesta profunditat, aquest saber, no?, sobre els clàssics universals. Bé, a les tertúlies utilitzem literatura de clàssics universal i això no és per l'atzar. Després us explicaré per què. El que sí que us vull explicar ben bé és quin procés fem, que després la companya Chaima també es desenvoluparà una mica més amb les seves experiències. Què és el que fem? Nosaltres acordem unes pàgines que s'han de llegir, les acordem a la classe. Depèn del grup, si són més petits, si són més grans, doncs ja faran la lectura a casa o bé treballem aquesta comprensió dins de l'aula. Els nens escollen un paràgraf, aquell que més els ha agradat, aquell que li ha fet recordar, aquell que li ha suposat un remoure dins seu, oi? Llavors,
El que fem és que un altre dia, després de tota aquesta comprensió, després d'haver escollit aquest text, ens juntem, en el nostre cas, a la biblioteca, on fem, ens seiem en forma de rotllana, de manera que tots ens veiem les cares i el nen pot comentar, primer de tot aixecant la mà, que no se m'oblidi, tots demanant torn, perquè traiem temps d'espera, els nens estan més relaxats i saben que tenen el seu torn i que intervendrà. Val? Que no se'ns passarà, que aquí tenim un ordre, ahí sempre prioritzem una miqueta més aquell nen que sempre té més dificultats per parlar, que aquell dia s'ha animat, no? Fomentem també una mica la motivació. Doncs el que fan és que ells han d'argumentar, els seus arguments han de ser de validesa, ens han de dir per què han escollit aquell tros, què els ha recordat, quines experiències han tingut amb això, per si estan d'acord, si no estan d'acord, explicar com ells han viscut aquesta literatura, aquest text. I per últim, el que fem és que la resta de companys, si volen intervenir i comentar la idea d'aquest nen, aixecant la mà i també tenen l'oportunitat. Establint-se aquí, no és ben bé un debat, sinó un argument de les nostres idees, dels nostres pensaments. I després elles, és que no vull tallar-los molt la seva intervenció, perquè elles ho explicaran super bé. Com podeu veure, aquí tenim diferents llibres del que treballem a la nostra escola. Veureu que nens de 5è llegeixen l'Eneida, a tercer l'Odissea. És molt interessant perquè tenim aquí contrast, no?, de quines guerres, o sigui, de la mateixa guerra, com està vista d'un lloc i d'un altre costat, no?, dels troians i dels grecs. Veiem que també a quart el Quixot, a Romeu i Julieta. A la nostra escola estem fent tertúlies literàries des de P4 fins a 6è, és a dir, de 4 a 12 anys. No és impossible que els infants tinguin accés a la literatura clàssica universal, sinó que a més en aquests entorns on tenim un context més precari, tenim una diversitat cultural, hem de fer arribar aquests llibres, aquests clàssics. Passem, sisplau. Molt bé. Doncs amb les tertúlies, mireu, això és una cosa que m'agrada molt perquè no és només el que hem parlat abans, no? Llegir per un mateix, sinó que quan un no ha de compartir aquesta reflexió, doncs estableixen debats universals, són temes que es tractaran a tot arreu, és a dir, es tractaran a l'Àsia, es tractaran a l'Àfrica, Europa, Amèrica, són debats que tenen a veure amb l'amor, que tenen a veure amb les guerres, tenen a veure amb l'amistat, amb l'honestitat, surten tants temes de tanta rellevància que mira, se'm posa la pell de gallina a l'explicar-lo, perquè són nens d'infantil i de primària qui porten a terme aquests debats, cosa que als adults moltes vegades ens costa i ens costa respectar l'opinió dels altres. Quan els nens ho fan, increïble, us convido un dia que vingueu a la nostra escola i que veieu i que participeu a les tertúlies, perquè de veritat que és màgic. Després també dir que el tenir aquesta possibilitat de parlar sobre les tertúlies a l'aula trenca moltes barreres culturals. Potser, elles ho faran molts exemples, però potser desconeixíem, no?, què pensa aquella persona que té una religió diferent a la meva. I potser podem estar d'acord amb moltes coses i potser ens respectem i intervenim i ens expliquem i ens apropem una mica més l'un a l'altre. Aquesta comprensió, sobretot, clar, és que està basada en un diàleg, en una interacció, al igual que els grups interactius. Reforcem molt més tot el que són valors. A la nostra escola no treballem els valors en si, sinó que ja van implícits en la nostra manera de fer. Els nens són més solidaris, són més tolerants, tenen molt més valors, oi?, que uns altres nens que no han tingut l'oportunitat de dir el que realment senten i d'expressar-se. Bé, doncs ràpidament volia explicar unes conclusions que al llarg de la meva exposició ja us he fet. Quines conclusions i quins resultats estem obtenint? Doncs millors aprenentatges, més aprenentatges, i tots els nens són conscients, augmenten les seves habilitats comunicatives. Penseu que nosaltres, de vegades, molts nens venen nouvinguts del Marroc o venen nouvinguts de Gàmbia, del Senegal, i potser no coneixen la nostra llengua. Doncs no passa res. Aquests nens aprenen molt més ràpid que si estiguen en un altre context. O sigui, els nostres nens parlen, interaccionen i agafen una fluïdesa que us assombraríeu. Després, augmentem la motivació, augmentem l'atenció, el que us he explicat, no estan per barallar-se, no estan per discutir, estan per feina i estan per aprendre cada dia més. Després fomentem la integració entre iguals, per tot el que us he explicat, de tots els valors i tot el que és aquesta profunditat, no?, que tenen els clàssics, i sobretot el que la solidaritat, la convivència, la tolerància, la veritat, cap a tot tipus de cultura,
cap a tot tipus de persones, d'igual, no? Del jo com vinguin, com siguis, sinó que tots tenim cabuda en aquesta comunitat i així ho fan possible, tots els agents educatius. I ja per últim, disculpeu-me, sí que us volia dir que us animo a tots a fer una escola com nosaltres també la volem. Com volem una escola? Una escola amb il·lusió, una escola que tingui altes expectatives vers els nens, com us he dit, diversitat és més enriquiment, i això ho hem de saber tothom i fer-ho arribar. Després volem una escola més participativa, on tots tinguin cabuda, pares, mares, entitats, gent del barri, amics, tots hem de fer aquesta educació i aquesta escola, i sobretot que sigui dialògica, que puguem entendre-nos en les paraules. I allà està bé, no? I els nens ho diuen moltes vegades i posen exemples, i allà està bé de barallar-se, i allà està bé de fer garres. Per què existeix això? Si nosaltres podem parlar, podem solucionar, interaccionem, aprenem més, ens entenem. I sobretot això, no? Que sigui més solidària. I a continuació us passa a Mari, que és mare d'exalumnes de l'escola i a més és voluntària també del centre. Gràcies. Hola, com t'ha dit mi companya, me llamo Mari. Yo soy madre de un niño que me dejaron la oportunidad de estar con él en sexto, ayudándole porque le quitaron horas del bellador. Mi experiencia fue que mi niño tiene una discapacidad, es hiperactivo con agresividad y un poco de autismo. ¿Eso qué implica? Que le costaba relacionarse con otros niños. En esto de los grupos interactivos, lo metía en el grupo, se integró muy rápido, los compañeros lo aceptaban muy bien y como madre me emocioné mucho, ¿no? A ver que mi hijo lo aceptaban. Es muy bonito. Como sus compañeros lo aceptaron. Y gracias con él es que ahora él también viene de voluntario al colegio. Y está en el instituto y cuando ve a sus compañeros, hasta le saluda a sus compañeros. Y eso que nosotros somos gitanos, yo soy gitana, mi hijo también es, y sus compañeros son casi la mitad árabes de la clase y se llevan muy bien con sus compañeros. La otra experiencia de la tertulia es que yo estaba vestida en tertulia con otras madres árabes y como religión tenemos diferente, pero nos gusta porque tuve una opinión de otra persona y de que opina igual que tú o diferente, siempre respetándonos porque nos respetamos mucho, aunque tenga otra religión o que tengan otra cultura. Acabó siendo igual. Y la otra experiencia es que la tertulia está muy bien porque cogemos un tema del libro, lo leemos en casa, estamos allí y después comentamos lo que es el libro, ¿no? Y lo que nos parece del libro, lo que nos ha gustado, lo que no nos ha gustado. Tengo una experiencia de una madre que escribimos un libro de que hablaba un poquito si la mujer era infiel al marido. La madre estuvo, no le gustó la idea porque tenía de religión como de cultura, lo veía mal. Yo, como soy un poquito más liberal, lo veía un poquito mejor. Digo, si el marido no lo hace caso, es normal. Pero como yo respeté a mi compañera, vio los argumentos que me dio eran ciertos, pues ya cambié de opinión. Y yo creo que eso anima a que nos respetemos los compañeros como adultos y como críos. Y paso a mi opinión a mi compañera Chaima. Hola, buenas tardes. Me llamo Chaima Norti. Tinc 12 anys, estic fent primer d'ESO i he sigut alumna de l'Escola Mare de Déu de Montserrat de Terrassa. La nostra escola és una comunitat d'aprenentatge i fem coses molt xules, com els grups interactius, que ara us explicaré. Els grups interactius és una forma de treballar que ens agrada molt, perquè és molt divertit i aprenem molt més que quan està la mestra sola amb nosaltres. Quan fem grups interactius, repartim tots els nens de la classe en quatre grups nens i nenes barrejats. Més un voluntari o voluntària per cada grup que ens ajuda a fer el treball. Els voluntaris són mares, estudiants de pràctiques de la universitat, exalumnes, mestres jubilades, etc. En cada grup fem una activitat diferent de la mateixa matèria. Per exemple, si fem català, fem en un grup una activitat de dictat. En una altra, una activitat d'adjectius, en una altra, una activitat de lectura i comprensió lectora. I en una altra, grup, una activitat d'accentuació. Quan fem matemàtiques, en grups interactius fem quatre activitats de divisions amb decimals, problemes, geometria i potències.
Són activitats sempre curtes i ens agrada perquè els companys ens ajuden molt. Si un no sap fer una activitat, el seu company el pot ajudar. A mi m'agrada molt treballar en grups interactius perquè ens ajuden i ens fem molts amics. Per exemple, a una companya que no li sortia un problema i jo sí el sabia fer. Em vaig adonar que quan estava explicant-li com es feia per saber el resultat, jo també estava aprenent, perquè jo l'havia fet sense pensar i, al explicar-li, em vaig esforçar i vaig aprendre més del que havia après jo sola. Quan fem grups interactius, no ens avorrim tant com en classe normal, ja que estem parlant amb els nostres companys, però de l'activitat que estem fent. Quan treballem junts, també parlem de les nostres coses amb els voluntaris. Per exemple, jo que soc musulmana, parlava amb un voluntari estudiant de la universitat que no era musulmà i li explicava com és la nostra religió. Per exemple, que resem, que és el Ramadà, la festa del xai, que anem a la mesquita, que penso del mocador que porten les dones, etc. I el voluntari m'explicava que ell era ateu i que no creia, però que li semblava interessant saber coses de la religió musulmana. I a mi em va impactar perquè jo pensava que tots tenien una religió que era musulmana, cristiana i jueva. I quan el voluntari em deia que era ateu, no creia, aquell dia vaig aprendre una cosa més, que no tots pensaven i tenim les mateixes creences. Un altre exemple. És quan teníem en grups interactius una noia jove voluntària que estudiava per ser mestra, que sempre ens tractava molt bé i era molt xulo parlar amb ella. Un dia, mentre treballàvem, ens va dir que era musulmana i nosaltres no ens ho vam creure perquè no portava mocador i això ens va fer parlar de que totes les noies musulmanes no van amb mocador i això no fa pensar que siguem dolentes. Que cal respectar cada persona tal com és i per seva decisió. Ara que estic fent primer d'ESO, a l'institut no és una comunitat d'aprenentatge. Me n'adono que a l'escola, que és una comunitat d'aprenentatge, és més fàcil aprendre, perquè els professors i voluntaris ens ajudaven a aprendre, a relacionar-nos i a respectar-nos, i a tenir confiança en els nostres professors i pares. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, em dic Aixa Norti, tinc 12 anys i estic fent primer d'ESO. I he sigut alumna de l'Escola Mare de Déu de Montserrat de Terrassa. Com us ha explicat la meva germana Chaima, la nostra escola és una comunitat d'aprenentatge i fem coses molt xules. A més dels grups interactius que us he explicat, fem tertúlies literàries dialògiques de clàssics universals. Les tertúlies són unes activitats, és una activitat on llegim un llibres clàssics. Per exemple, des de ben petits hem llegit Robinson Crusoe i Frankenstein amb 6 anys, l'Odissea amb 7, el Quijote amb 8, l'Eneida amb 9 i 10 anys, l'Enlazario amb 11 i Romeo i Julieta amb 12 anys. Quan llegim aquests llibres tan difícils en forma de tertúlia, els entenem molt bé perquè entre tots anem parlant. Una tertúlia no es fa preguntes de comprensió lectora, és molt més. Com fem la tertúlia? Cada nen o nena escull un paràgraf i comenta la seva idea que està relacionada amb els seus sentiments sobre el curs de la seva vida. Després, els altres companys s'ho volen comentar el que ell o ella ha dit, el que li ha fet pensar a nosaltres i així s'obre un debat. Com que relacionem el llibre i parlem de la nostra vida, és un lloc de tertúlia on podem expressar coses de la nostra intimitat. Com per exemple, una companya va escollir un paràgraf de Romeo i Julieta que parlava sobre els personatges que es van suïcidar. A la nostra companya li va recordar al seu tiet que es va morir amb un suïcidi, que es va suïcidar, i en aquell moment es va posar a plorar. El debat que es va sorgir en aquell tema era sobre la mort natural i la mort que una persona es provoca, que és el suïcidi. Alguns opinaven que la mort natural, segons les creences religioses, la persona va al cel i allà tornaria a trobar quan ella també es morís. Altres opinaven
que com que no creia, doncs, deien que una persona quan es moria ja no la tornarien a veure mai més. Va ser un gran debat perquè els cristians i els musulmans van estar d'acord. I deien que Déu ens acolliria tots al cel. Parlant de suïcidi, els cristians i els musulmans tornaven a coincidir que aniríem a ir fent castigats per no respectar la vida si ens haguessin suïcidat. Ells no creien, opinaven que les conseqüències del suïcidi eren el patiment per la família perquè es culpen pensant que podien haver ajudat. A la tertúlia respectem totes les opinions, encara que no sempre estiguem d'acord amb el que els companys opinen. A nosaltres ens agrada molt la tertúlia perquè aprenem històries boniques i a més coneixem el que pensen els nostres companys i també compartim les coses personals. Per això, un dia, jugant al pati, vam decidir tot allò que parlaven a la tertúlia que es quedava a la tertúlia. Quan la companya es va posar a plorar, tots els de la classe es van preocupar per ella i la consolaven dient que li tornaria a veure el seu tiet quan ella s'anés al cel. Nosaltres a l'escola no fem religió, però parlant de tertúlies, amb tertúlies, hem après algunes coses de religions. Jo pensava que la millor religió era la meva, la musulmana, però escoltant els companys de classe he descobert que totes les religions aporten coses bones a les persones. També he descobert que els companys, mestres o voluntaris que m'han dit que són ateus, no són menys per viure sense religió, són diferents. El que és important és el respecte, ja que tots són persones. Un altre debat molt intens sobre la solidaritat va ser llegint el Lazarillo. Un company va triar el Lazarillo quan anava demanant almoina. Els veïns pel carrer hi havia gent que no li donava perquè deia que no valia la pena. El debat va ser sobre els drets de totes les persones a viure bé, que no era just que diguéssim que els rics tenien més drets que les persones pobres, perquè ja tots som humans. Un noi va comentar que el seu avi al Marroc només tenia 3 vaques i 2 cavalls i eren pobres. Però el seu avi va tenir una idea de vendre els animals i tornar a comprar altres. I així va anar fent diners per poder alimentar la seva família i millorar la vida. Van parlar de la generositat de la família amb els fills, tiets, cosins i també amb altres persones necessitades com els veïns del poble. Els companys van dir opinions molt boniques sobre la generositat entre les persones del món i les injustícies. Llegint aquests llibres famosos a tot el món, ens van reflexionar sobre la vida. I per acabar, us vull recomanar que llegiu aquests llibres clàssics, però en tertúlia, perquè us ajudarà a entendre millor i a reflexionar sobre la vida i a fer amics de veritat. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies també per la vostra rigorositat amb el temps, no? I la vostra professionalitat en tot. Llavors, ara donarem peu a la segona de les experiències, sí? Sí. Hola, bona tarda. Sí? Ahora? Sí? Vale, perdó. Vale, me llamo Loredana. Estoy trabajando, llevo la parte de economía en la Escuela de Adultos de la Verneda San Martín, pero también desde hace 3 años estoy dando clase de castellano oral en la escuela, sobre todo para las personas que vienen para la primera vez en España. Entonces, la escuela es un espacio muy abierto que es por cualquier persona y que tanto a través de las personas que trabajamos ahí, como estaba diciendo, de día a día, como decimos nosotros, las personas contratadas, pero también desde los colaboradores, personas como voluntarios, pero también participantes que vienen a la escuela, que son personas de aquí, pero también personas de fuera. ¿Vale? Que nuestra escuela trabaja de lunes a domingo, como he dicho, que es un espacio muy abierto, que tenemos tanto clase de idiomas, tanto de preparación a las pruebas libres, que talleres y
Por eso digo que hay diferentes niveles de educación, pero también diferentes niveles de edades en nuestra escuela. Entonces, como aparte de todo esto que lo lleva como escuela, también trabajamos actividades como derechos humanos, Día de la Mujer, fiestas tradicionales de aquí, como San Jordi, Castañada, que está ahora, y como de fuera, fiesta, de la, del, fiesta del Cordero, lo tratamos. Entonces os contaré un poco os explico la primera persona, mi propia experiencia de la clase de castellano. Entonces, como estaba diciendo, es una clase de castellano oral del domingo, que es un domingo por la tarde, de 4:30 hasta las 8, estamos trabajando ahí, y que es una clase de castellano abierta. ¿Qué quiero decir con esto? Que está abierta todo dentro del trimestre, que son trimestrales, pero que está abierta que cualquier alumno, cualquiera se puede entrar, que puede venir a nuestra clase y participar en cualquier momento. No está una clase cerrada y que no se puede entrar. Entonces, alguien que necesita aprender castellano puede venir, está bien recibido, ¿vale? Entonces, también ahí dentro de nuestra clase son de diferentes, como es una clase de castellano, de diferentes nacionalidades, de diferentes países, diferentes religiones. En nuestra clase. Y tal como estoy explicando, también nuestra clase de castellano no es una clase de castellano, vamos a decir, la clásica clase de castellano. Es una clase que trabaja también en grupos interactivos, ¿vale? Entonces, claro, exactamente como explicaba, hacemos como cuatro tipos de actividades en la clase, en nuestra clase, y lo vamos turnando en grupos, las actividades. Entonces, claro, se crea este espacio de diálogo, de respeto, de muy abierto, que se puede hablar tranquilamente y también crea amistades. Claro, porque pensáis que hay personas que saben más, personas que saben menos, pero claro, ahí todo el mundo gana, a tanto que las personas que saben menos, pero también las personas que saben más. Porque claro, el otro que sabe más es como ayudando al otro que está a tu lado, es como tú mismo te estás verificando tu propio conocimiento. Entonces, claro, todo el mundo gana y entonces crees esta complicidad, esta amistad, este diálogo, respeto. Y además de esto, en la clase también se debate, también como ejemplo, estas actividades, como he dicho, los derechos humanos, se está trabajando mucho dentro de la clase de castellano, temas de fiesta. Os pongo como ejemplo, dentro de nuestra clase de castellano también hay un tema, sobre todo de celebramos y convivimos y celebramos, ¿vale? Que habla mucho de las fiestas de aquí de España, perdón. Entonces, hablando de esto, lo llevamos mucho también en paralelo hablando con nuestros países. Porque, claro, cuando yo empezamos esta clase y empiezo de explicar que, claro, empiezo de darme mi propio ejemplo, que soy una persona de fuera, extranjera, y claro, en este momento se abren y se crea este diálogo entre nosotros y lo hablamos así de igual y a igual, ¿entiendes? Estoy explicando a través de mi propio país las fiestas, hacemos paralelo como aquí en España, le estamos explicando y claro, se lleva mucho también del tema de religión, que sale mucho, pero claro, como ya tenemos esto, que ya es el respeto, ya se ha creado y se crea mucho, claro, cada uno y ahí empiezan las preguntas, empieza la curiosidad, se hacen y se crea este espacio de que todo el mundo habla y explica su propia cultura, su propia experiencia ahí en su país y las fiestas y cómo se hace y claro, todo esto también lleva tema de la religión. Y claro, cada uno está en la curiosidad y lo explica, y ahora sí, lo entiendo porque es así, me encanta, está bien, o cada uno ya
entiende mucho más del otro que está a su lado, que lo explica mucho en la primera persona, ¿vale? Y entonces, claro, es un ambiente muy tranquilo, muy bien, se nota mucho que es todo el mundo relajada y que puede hablar, saber que el otro te respeta mucho y que respeta mucho tu opinión, ¿vale? Y además de eso también tenemos una fiesta que hacemos fin de curso, que cada uno trae su propia comida, explica también su propia cultura, tema de, y ahí también estamos, se crea también ese espacio de poder hablar, de poder explicar cosas de nuestros países, que hacemos un como intercambio cultural. Vale, y creo que dejaré más a mi compañera para explicar ya como parte de participante y voluntario también. Hola, buenas tardes. Ahora sí. Otra vez. Buenas tardes. Soy Homa. Soy estudiante de la Escuela de la Verneda desde el año pasado. Entré en la clase de castellano oral. Entonces, en otras escuelas me dijeron que la fecha tal, que tienes que esperar. Y otras burocracias. Y Escuela de Verneda, ¿cómo? Era muy fácil de entrar. Esto fue muy importante para mí, porque tenía mucho interés de aprender más de castellano. Y no tenía sitio para entrar. Entonces, fácilmente entró y empiezo a aprender más y aprender castellano de forma académica. Porque antes aprendí castellano en forma personal, en casa, por televisión, por hablar con la gente, leer de forma libre. Pero decidí aprender de forma académica. Además del curso, participé en otras, después de meses. Dos o tres meses, un trimestre. Participé en otras cosas, como voluntaria. Por ejemplo, ayudante de profe de clase de oral de castellano y actividades como una fiesta y presentado dos actividades diferentes. Una era presentado de la cena de la fiesta mayor del barrio y presentando de la fiesta de fin del curso de la escuela. Otra cosa importante es que la gente de la escuela anima a participar, y esto para mí era muy interesante e importante, porque me ayuda a explicar, a expresarse mejor, autoconfianza para hablar castellano y para desarrollar mi perfil. La forma de enseñar en clases son interactivas. Los profes animan a aprender y participar. Bueno, como experiencia encontré una actitud de personas trabajadores que son profesionales. Son profesionales con competencias. Y la gente de la escuela en general, como voluntarios, profes, etcétera, con una cara abierta, con sonrisas siempre, y saben cómo tratar con la gente, como una familia. Entonces resulta que me sentí cómoda en esta casa, cómoda en hablar y aprender. Bueno, si trabajadores son así, la gente, los estudiantes, reflejan lo mismo.
que es positivo. Por ejemplo, la profe responde siempre muy bien, con escucha activa, siempre, con mucha atención a estudiantes. El ambiente de la escuela es un ambiente que respecta a la persona, la humanidad, es en primer lugar. Cuando actúan así y son profesionales de la escuela, cuidan con las miradas y las palabras, porque si no cuidan, ocurre conflictos y discriminación y esas cosas. De este ambiente, con estas características, sale el ambiente de amistad que hay en la escuela. Por ejemplo, en las clases de castellano oral y DELE, ahora mismo tenemos un grupo en WhatsApp de estudiantes y profes que saludamos en este grupo. Preguntamos sobre problemas o sobre una adresa, un trabajo, sobre sus familias, nuestra familia, ayudamos y muchas cosas, de viajes. Y también salen dos cosas muy importantes. Una, respetar las diferencias, y dos, conocer entre todos. Por ejemplo, al final del curso de DELE teníamos presentaciones de cada estudiante que explica su cultura de su país en general. Donde sale también temas de fiestas y de religiones y otras cosas, de religiones en general. En punto de vista de religión, encontramos puntos, intentamos a encontrar puntos comunes. Esas cosas vienen de religión. Estudios, humanidad, respeto, mirada, empatía, amabilidad, etc. Y viene de religión encontrar cosas comunes entre nosotros. Todas estas cosas que comenté, es muy importante aprender y saber para vivir en una sociedad multicultural y multireligiosa. Final. Yeah.